Denúncies contra decisions municipals n'hi ha hagut moltes i des de sempre. Per exemple, la de l'edifici de vivendes per a joves al carrer Londres o les permutes amb els terrenys de l'antiga Quirón. I sovint eren presentades per associacions veïnals i en defensa d'interessos col·lectius. Però amb l'arribada d'Ada Colau a l'alcaldia de Barcelona, als contenciosos s'hi han sumat denúncies i querelles penals. La diferència és notable. Un contenciós pot anul·lar un projecte, una condemna penal et pot enviar a la presó. En els últims anys també han canviat els promotors. Les han interposat Agbar, la patronal de les BTCs, diversos fons immobiliaris o partits com Ciutadans. Per l'alcaldessa, fer servir d'entrada el Codi Penal és l'única resposta dels poders econòmics a la seva política en temes com vivenda, l'aigua o el medi ambient. No només no ens espanten, sinó que al contrari ens refermen més que mai en el que hem vingut a fer a l'Ajuntament de Barcelona. Defensar el bé comú, defensar els interessos de la ciutadania, aturar els privilegis i aturar l'especulació. La gran majoria de causes, 9 de 13, ja han estat arxivades, però han fet passar pels jutjats regidors com Galapín, Janet Sant o Eloi Badia, i aquest 2022 la mateixa Ada Colau. Les últimes causes obertes contra Ada Colau són una de la desconeguda Associació per a la Transparència i la Qualitat Democràtica per subvencions a entitats socials i l'altra del Fons Voltor Baures, també contra altres regidors, on els acusaven de fins a 8 delictes. Totes dues ja van estar arxivades un cop, però els denunciants segueixen insistint. A l'Ajuntament asseguren hi ha tranquil·litat jurídica perquè estan segurs d'haver actuat sempre correctament. L'ofensiva arriba al cas d'una denúncia penal que està investigant ara la Fiscalia relacionada amb la superilla de l'Eixample per evitar que les obres comencin, com està previst, aquest mes de juny. I una altra conseqüència, reconeixen des del govern municipal, és que ara s'obriran tot dues vegades abans de tirar endavant segons quines iniciatives.